La congestió de la Model, en acabar la guerra, va obligar el franquisme a habilitar noves presons provisionals. Aquesta història va passar aquí. Estem al carrer del Doctor Trueta, al costat de la Rambla del Poble Nou, on va estar situada una de les presons més terrorífiques de l'estat espanyol, que va funcionar durant 2 anys i va ser pagada per la burgesia catalana. L'any 39 era tant la gran quantitat de presos que hi havia a la Model que feia necessari que s'habilitessin altres espais on poder hostatjar aquests presos. I la família Godó va oferir els tallers de la fàbrica del Cànem. La situació d'aquests tallers era òptima perquè estava a mig camí entre la Model i el Camp de la Bota, lloc on s'executaven els condemnats, i aleshores es va obrir amb 25 presos. Sembla que 25 presos no descongestionen res, però era perquè aquests 25 presos fessin les diferents obres per adaptar el magatzem a una presó. Aquesta fàbrica es va comprar per la família Godó l'any 1880. Era la fàbrica del Cànem. Feien cordes i sacs. Va estar funcionant la fàbrica pràcticament fins l'any 74. La col·lectivització durant la guerra havia malmès els magatzems. Per tant, quan la fàbrica és recuperada per la família Godó, es troben amb uns magatzems inservibles. Això fa que la família Godó cedeixi el magatzem a l'autoritat militar perquè sigui la descongestió de la Model. Funcionava exactament com si fos una galeria de la Model. Si un pres era sancionat, anava a complir les cel·les de càstig a la Model. Tenia que anar a judici el dia abans, sortia d'aquí, era traslladat a la Model i de la Model anava a judici. Els que estaven aquí eren presos polítics en espera de consell de guerra o bé eren governatius i complien un arrest de 15 o 30 dies, presos comuns. Va funcionar durant 2 anys. Es va obrir el 6 de març del 39 i es va tancar el 23 de març del 42. No es pot saber quanta gent va estar en el Cànem. Hi ha qui diu 10.000 presos. Sí que hi ha una cosa molt significativa. El que et diuen els que han escrit sobre això, que havien estat allà, és que tenien que dormir amb les cames encongides. És una de les presons més tètriques per l'actitud que va tindre el director que va estar més temps. Era un tinent de l'exèrcit, va establir en el Cànem una disciplina militar. Tenia per costum, quan arribava el primer pres que li caia malament, l'aparissava. Al igual que durant la setmana tràgica la família Godó va aixecar un quartel per la Guàrdia Civil en una de les seves propietats, en l'any 39 va cedir això gratuïtament. Com a molts espais que van ser llocs de repressió durant el franquisme, han quedat totalment esborrats. Una cosa molt senzilla és col·locar una placa en el lloc on van passar els fets perquè les futures generacions ho reconeguin.